I fer de pont entre aquests dos, diguem, mons, que aparentment estan tan separats, pues ha sigut l'objecte d'aquest llibre. Com començar a establir contacte en el món de les herbes i de les plantes? Precisament en Alacant, que crec que és la zona de més herbes en el camp de tota la península. És un cúmul de casualitats, més que res. Com tu molt bé has dit, soc químic, vaig estudiar químiques, però quan tiri a fer la tesina em recomanen que faig una sobre una herba, sobre olis essencials d'una essència, les olors d'una herba. Comença per ahir, comença a interessar-me per parlar amb la gent dels pobles i comença a veure que hi ha tota una botànica oculta que va florint quan estires un poquet. I això em motiva moltíssim més del que havia sigut en principi la tesina i ahir comença i ahir acaba. Bueno, no ha acabat encara, però... Estic patint per si se te tira el tigre ahí. No em caiga i em falla després. En quines zones hi ha més herbes curatives? En quines comarques valencianes? Mariola té fama, per exemple. Mariola té fama. Realment hi ha en totes. Vol dir que la gent té una sabidura popular molt vinculada a segles d'estar tractant en les herbes, de saber quines són les seues propietats i de contar rondalles sobre elles, de posar-li noms, diguem, moltes voltes graciosos o contar rondalles, acudir sobre elles, i realment tot el País Valencià, des del sud al nord, és riquíssim en tot el que es pot considerar cultura popular al voltant de les herbes. Alacant és un Sàhara actualment, un desert o no? Hi ha una part d'Alacant que ja, diguem, té símptomes d'estar apropant-se al que seria el voltant del Sàhara. Ja comencen a aparèixer no únicament espècies aïllades, sinó famílies senceres que són pròpies del nord d'Àfrica, però del voltant del Sàhara ja. I comencen a aparèixer ja pel sud d'Alacant, indicant-nos que o prenim mesures, diguem, adequades, o podem transformar-nos en això. Sempre ha aparegut, Daniel, que les herbes i les curacions són cosa de bruixes i de dimonis. És cert això, o les curacions per herbes pot fer-ho qualsevol que sigui entès, com tu, per exemple, un químic? Bé, en principi no necessites ser això ni bruixa ni químic. Únicament saber com utilitzar, com emprar adequadament això. I això està a l'abast de qualsevol que es preocupi, no té més que qualsevol que es preocupi. I ve llegint, ve preguntant, ve informant-se, o ve a voltes provant, senzillament, encara que hi hagi un mètode que ja està, diguem, passat. Per exemple, ara jo estic suant així per la calor de l'estudi, i això, per exemple, en què se podria, per exemple, un constipat, o per estalviar-nos la suor, que en este moment m'estan maquillant, o qualsevol cosa d'aquestes, com se pot curar? En quines herbes? Per exemple, de la grip, en què la podem tractar? Bé, també dir que jo, més que herbolari, vol dir que més que dedicar-me a tot el que seria la curació en base a herbes, que és un tema que ja està prou tractat i prou estudiat, m'ha dedicat a tres coses. Però, en fi, parlant de la grip, el millor, com diuen, és aspirina bon llit. Curiosament, l'aspirina és un derivat d'una planta, de la qual, diguem, la gènesi per a formar l'aspirina és una cosa molt curiosa i que vaig a contar-te. Resulta que durant molt de temps ha imperat el que es podia dir la teoria de les formes. És a dir, que la gent veia que una cosa tenia tal forma o feia aquestes coses, i diu, home, doncs l'aplique a una malaltia, a un desig que jo tinc. Per posar un cas, si una persona perdia la memòria, doncs hi havia gent que pensava que menjant de nous, perquè té forma de cervell, una nou té forma de cervell, doncs podia recuperar la memòria. Pel cap. Pel cap. Si una persona, si un observava que hi havia plantes que es claven en les fissures de les roques i les trenquen, doncs diu, home, si jo tinc mal de pedra, tinc pedres, doncs ja està, me prengueix la planta i em trenca les pedres. I em trenca les pedres. És a dir, això era l'estudi de les formes. Això habitualment no es funciona, però a vegades que per casualitat sí, i és el cas de l'aspirina. L'aspirina, i tornem a això, resulta que va haver gent que va veure que quan vivien al costat dels pantans, o de zones de marjals i pantanoses, tenien febres. Però hi havia uns arbres allà que vivien la mar de bé i no tenien febre, un arbre, era el salze, el sauce. Aquests arbres estaven allà i dic, aquest arbre no té febre, jo tinc febre, com és això? Això és que té alguna cosa que li lleva la febre. Anem a buscar. Van començar a buscar i van traure un extracte d'aquesta planta que resulta que sí que curava la febre, curiosament. No és que l'arbre anava per allà, però curiosament això curava la febre, i era un àcid. I com era el salze, li van posar àcid salicílic. Posteriorment, un altre químic es comença a buscar i diu, si el salze té aquestes propietats, alguna planta que se parega al salze també tindrà aquestes propietats. I entonces troba una altra planta, d'una família diferent, que es diu una planta de gènere Espiraea. Troba l'espiraea i troba un derivat que encara era millor que el salicílic, era l'acetil salicílic. Entonces, quan la planta era Espiraea, li diu aspirina.
Arriba un altre químic, aconseguís sintetitzar-la, aconseguís comercialitzar-la i fa tot un imperi, el químic era Bayer, i fa tot un imperi basat en l'analgèsic mesurat que ha sigut l'aspirina. Una cosa, per què en valencià, per exemple, el sexe de la dona i de l'home té nom de verdura, per exemple? Bueno, això són probablement eufemismes, s'utilitza molt com a eufemismes, i també per a teoria de les formes, vull dir, què es diu, carxofes, tomàques, figues o bacores o aficosos. Probablement basat en les teories de les formes, ha sigut una cosa molt utilitzada, però com un eufemisme, però no citar directament. I l'utilització, per exemple, de la granera, que també és una herba seca, d'alguna manera, una planta seca, per part de la bruixa, que sempre se la imaginem volant la granera per dalt, per l'aire. Bé, això té una història, diguem, un poquet més complicada. Resulta que així tenim una planta, una de les plantes que és una planta de bruixes, que és el benyenyo. En el benyenyo es podien fer ungüents, i això és ungüents, tu podies, una... Bé, per supost, prèn-te-los, però tenies el perill de passar-te'n, d'això un guent de bruixa, i en compte de tindre al·lucinacions, viatges, com el de la bruixa i demés, doncs acabar mort. O bé, podies fer intoxicat-te molt lleugerament. Les bruixes, diguem, volaven, m'ho repetim, sempre volant, viatjant. De quina manera, quan tu eres xicotet, o jo mateix, quan eres xicotet, viatjaven per casa en un cavall, agarrant una granera i pujant damunt. Què passa si la bruixa ha estat pastant l'ungüent i està granant? Té la granera plena d'ungüent. I què passa si puja damunt de la granera? Que l'ungüent eixe, que habitualment no pot passar per la pell, perquè és massa grossa, sí que pot passar per les mucoses vaginals. I te produeix tota una sèrie de símptomes, que són, per exemple, la ingravidesa, la sensació que vas volant, al·lucinacions, i després, a més, te dors. Entonces, d'aquesta manera, acabes tu vinculant el pujar a la granera, una bruixa, una dona de ser sempre, en què vas volant, vas viatjant, i després, per suposo, vas a l'aquelarre, vas al... És molt curiós. Hi ha plantes, per exemple, per a millorar la potència sexual, per exemple? Bé, sí que n'hi ha, però aquí, els valencians, realment, en aquest camp no... No ho necessitem. No ho necessitem, pot dir, diria clàssic que no ho necessitem. De tota manera, el que sí que ha hagut a vegades ha sigut la tendència a voler perllongar la vida, a ser la joventut eterna, com una manera de mantenir, diguem, els ànims sexuals. I com aquí que diu, la humanitat va estar a punt d'aconseguir la planta de l'eterna joventut, però mos se va escapar perquè mos la va furtar la serp. I vaig a contar-te com. Resulta que en l'epopeia més antiga que es coneix, que és l'epopeia de Gilgamesh, una epopeia sumèria, de fa 4.000 anys abans de Crist, o sigui, una cosa antiquíssima. Sumèris i els acadios. Exacte, sumèris i els acadis. Resulta que l'héroe, un tal Gilgamesh, s'entera que hi ha un home, un tal Napistim, que és el supervivent d'un diluvi que ha hagut molt gran, d'allí traurà després la Bíblia la idea del diluvi, que és el supervivent i que viu sempre perquè té el secret de l'eterna joventut. Llavors agarra i li diu al seu amic Enkidu, que se'n vagi amb ell, i amb ell i Enkidu se'n van, fan un viatge amb moltes aventures, una epopeia preciosa, i arriben i troben un Napistim. Li pregunten per la planta de l'eterna joventut, que li diga, per favor, quina és. Este diu que Nanai, que no se la diu, no li diu, i estos se'n van plorant, i la dona d'un Napistim apena li diu, xei, vaig a dir-vos quina és. És tal planta i s'han del puesto. Aquells se van corrent, passen mil i una aventures també, la repleguen la planta i quan la deixen un moment per banyar-se en un toll, arriba una serp, plom, se la menja i catacroc. I per ahir s'explica que les serps estiguin sempre joves, perdent la camisa i tornen a eixir com a joves, i vosaltres no. Una cosa, per exemple, hi ha algunes mares que donaven als xiquets carabasseta de cascall, que era opi, ni més ni menys, que per adormir-los, o per exemple per el dolor o per la tos. Per la tos, és malalt, sí. Encara passa, per exemple? Encara passa, hi ha pobles en què s'utilitza. El que passa és que s'utilitza en quantitats xicotetes i no arriba a crear una dependència, una drogodependència forta. Però de tot et deixa atontat, així un poc adormilat. I de fet, en Xàtiva, per exemple, en la costera, hi ha un refrany que diu, una comparança, diu, és més atontat o està més atontat que una carabasseta de cascall, perquè te deixa... Per la castitat hi ha alguna cosa, per exemple, també per a provocar la castitat. Home, sí, per exemple, hi ha una planta que inclús té un nom referent d'això, del Vitex Agnus Castus. Que els frares, per exemple, la podien gastar. No ho sé, bueno, no sé si ho fes, però de luego que sí que existeix. Jo volia ja finalitzar en una recomanació, per exemple, per a reflexionar en un dia de reflexió com avui, què podríem prendre? Home... Per la memòria, per exemple. La nou, era nou, està clar. Gràcies, Daniel Climent, que passeu bones festes en Alacant, hem tingut un representant del nord i del sud, i que tinguis un bon viatge a les comarques del sud. Gràcies. Si els pareix, anem a canviar de tema.